Hola, bona tarda. Pels que ens dediquem a fer anàlisi econòmica i que sabem que les dades són la peça central del que fem, a banda de fer unes bones tècniques analítiques, penso que el que ens espera avui pot ser molt interessant. Com deia, la motivació de l'acte diu que estem davant d'una revolució en el camp de la investigació gràcies a la revolució de les dades, i això és cert. Des d'un temps cap aquí, no gaire cap aquí, mesurem les coses amb molta més precisió. És a dir, gairebé seguim a les persones en temps real i, per tant, conèixer com es poden utilitzar aquestes dades i com la recerca que se'n fa és molt més robusta i ens dona conclusions més encertades és molt important. Això no vol dir que el que ha estat fet fins ara no sigui bo, però això és molt millor. Aleshores, avui tenim a l'Oriol Espachs i a la Judit Monturiol, que ens explicaran una cosa que penso que és molt apassionant, jo penso que és molt xulo, que és aquest projecte que es diu Economia en temps real i que forma part d'un projecte molt interessant que lidera CaixaBank. Us explico una mica qui són. L'Oriol Espachs és el director d'Economia Espanyola de CaixaBank Research, va fer un programa directiu a IES, va fer el màster al CENFI i és doctor per LSI en Economia. Ha publicat articles en revistes acadèmiques internacionals de molt nivell, que ara no els repassarem. I, a banda, també fa divulgació, també és interessant, en temes centrals com la desigualtat, la política monetària i el sector immobiliari. I també escriu regularment en l'informe mensual de la CaixaBank analitzant temes de conjuntura. Per altra banda, la Judit Monturiol és lead economist, també al Departament d'Economia Espanyola de CaixaBank. Va fer el màster i el doctorat en Economia a la Pompeu Fabra. Abans d'incorporar-se a CaixaBank va estar al Departament de Supervisió i Regulació de la Reserva Federal de Boston als Estats Units, ha estat professor visitant a l'Autònom, al Departament d'Empresa, i també ha publicat articles en revistes acadèmiques internacionals de molt reconegut prestigi, i també coordina l'informe sectorial immobiliari i l'informe sectorial agroalimentari. Aleshores, us deixo ja perquè vosaltres expliqueu això tan xulo que ens heu vingut a explicar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, per això, això tan xulo. És que jo. A veure, ara sí? Sí, no? Sí, sí. És que penso que és veritat. Molt bé, molt bé, molt bé. Vosaltres ens ajuda a continuar endavant. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies per invitar-nos avui i convidar-nos a compartir amb tots vosaltres una miqueta el que estem fent a CaixaBank Research amb les dades internes del banc. Aquest és un projecte, estem ara aquí amb la Judit, però és un projecte conjunt, diguem-ne, de tot l'equip d'Economia Espanyola. D'alguna manera, tots els economistes o data scientists doncs, hi estan implicats. Amb la Judit hem pensat de dividir la presentació en dues parts, si voleu. Una primera part per compartir amb tots vosaltres com hem viscut o quins aprenentatges hem fet, quines limitacions ens hem trobat i quin potencial veiem amb les dades internes del banc. Una primera reflexió en aquest sentit més abstracta, si voleu, i després entrem en més detall compartint amb vosaltres doncs, què és el portal d'economia en temps real i com hem construït els diferents indicadors. I em sembla que també farem una miqueta de navegació aquí per ensenyar-vos o compartir amb vosaltres el que hi ha dins del portal. No? Doncs, per entrar en matèria, quan pensem en les dades internes o les dades que genera una empresa ràpidament, moltes vegades penses, ostres, tu deies, no? Mesurar amb molta més precisió, immediatesa... Bueno, o sigui, aquest és el potencial que sí que hi veiem, però abans d'arribar-hi hi han d'haver tot d'elements que s'han de donar, que a vegades donem per fets i que no, diguem-ne, no ho són tant. D'entrada, les dades han d'estar disponibles. Això sembla una obvietat, i és veritat, però les empreses generen moltes dades, però no estan disponibles. I que estiguin disponibles per cada departament de la casa, en aquest cas del banc, no les converteix en útils. Necessitem un repositori únic. I aquest repositori únic, a més, ha de ser accessible, que tampoc és gens obvi, perquè si no, diguem-ne, cada departament posa les dades que, diguem-ne, li convé, que a ells li semblen interessants i, a més, les poden anar canviant
al llarg del temps per diferents motius que ens podem imaginar. Per tant, la informació no seria útil. No? Ha d'estar disponible, ha d'estar idealment un repositori únic, ha d'estar estructurada, ha d'estar informada tot d'elements que donem per fet, perquè hi són en les dades diguem-ne que generen els instituts d'estadística, però que per una empresa que es dedica a una altra cosa que no és generar dades o que encara no ha après el potencial que les dades li poden donar per la seva activitat comercial, doncs són tot de, diguem-ne, de pantalles que s'han d'anar superant. En el cas de CaixaBank, doncs la història, el primer repositori únic, ho repassàvem ahir, va ser el 2013, però, per exemple, la facilitat per accedir al repositori únic, diguem-ne, no va canviar de manera substancial fins al 2018, que és quan nosaltres ens hi comencem a posar més en sèrio. I quan això passa, t'adones que la qualitat de les dades que hi ha al repositori únic doncs no és excel·lent. Les dades no estan informades, s'actualitzen amb no massa regularitat, tota cosa que el fet de fer-ho accessible accelera la seva millora, però que són tot de pantalles. No? Quan passes totes aquestes pantalles, hi ha d'haver després la capacitat tecnològica i humana per poder explotar aquestes dades. I això tampoc és, diguem-ne, tan obvi. Aquí va haver, per la capacitat tecnològica, jo diria que un canvi de pantalla important va ser en la pandèmia, i la capacitat humana, doncs mira, més o menys els diferents membres de CaixaBank Research ens havien fet cursos, diguem-ne, avançats en mètodes quantitatius, i vam començar a explorar aquest món 2018-2019, però va fer un canvi substancial al moment en el que incorporem data scientists a l'equip. No? No és el mateix treballar amb consultores externes que tenen data scientists i que has d'anar pensant els projectes a quan tens a l'equip físics o matemàtics diguem-ne versats en la matèria. Per nosaltres aquest també va ser, diguem-ne, un canvi de pantalla importantíssim que vam fer sobre el 2000... Ahir ho repassàvem amb la Judit, la sensació és que fa molts anys que estem en tot això i la veritat és que no en fa tants. Eh? Ens hi vam començar, diguem-ne, vam començar a pensar aquests projectes el 2018 i repassàvem el roadmap que vam dibuixar aleshores i més o menys és el que hem anat fent. I després també és importantíssim tenir un departament de legal, de jurídic, a darrere, perquè els temes de confidencialitat són importantíssims i els riscs per l'empresa en funció de com els tractis són enormes. No? Nosaltres no fem cap projecte sense abans passar per jurídica o quan fem col·laboracions. No? Per exemple, amb el José vam estar uns quants mesos fins que no vam tenir el conveni aprovat pels departaments de jurídica CaixaBank i també els de la Pompeu, etcètera. Per tant, per començar volia fer una miqueta aquesta reflexió de tot de temes que molt sovint donem per fets, però que perquè estem acostumats a la qualitat de les dades que generen els instituts d'estadística i en el món de l'empresa, tot això són pantalles que encara a dia d'avui estem passant, tot i que els últims anys s'ha avançat moltíssim. No? Un cop passem totes aquestes pantalles, sí que és veritat que el potencial que ens ofereixen les dades generades, noves fonts d'informació, en aquest cas doncs, els de CaixaBank, és enorme. Nosaltres ens hem agrupat en tres blocs, si voleu. No? Per una banda, tota informació que ens permet seguir amb una velocitat molt més alta el que està passant a l'economia, generar indicadors per seguir l'economia en temps real, i el portal diguem-ne és això, però més enllà d'això doncs, també permet fer tot d'exercicis d'avaluació d'impacte a diferents xocs, perquè la granularitat de les dades és enorme. No? Aquí teniu alguns exemples, alguns dels projectes doncs, els hem fet amb el José, per exemple, el d'avaluar com es mou geogràficament la despesa durant la pandèmia. No? Pels lockdowns doncs, va caure, per exemple, la ciutat de Barcelona, va augmentar diguem-ne a fora i va haver certa persistència en aquest efecte dònut, per dir-ho així. Hi ha molts exemples. Que l'efecte, diguem-ne, de l'augment de preus dels carburants per característiques dels consumidors, l'efecte diferencial del repunt de la inflació per quintils de renda, ara mateix doncs, l'impacte també heterogeni de l'augment dels tipus d'interès, etcètera, etcètera. Aquest és un conjunt d'exercicis que es poden fer, amb alguns exemples que estem fent aquí. Un altre àmbit
que obre totes aquestes noves fonts d'informació és l'avaluació en temps real de les polítiques públiques. Aquest el projecte de desigualtat que vam fer anava en aquest sentit, no? Per mesurar la desigualtat en temps real, però també, o sobretot, mesurar l'impacte que tenien doncs, les transferències del sector públic en aquells mesos en amortiguar l'impacte en la desigualtat. No? Això és un exemple, però també hi ha una avaluació d'impacte en consum o en incentius a buscar feina de transferències, o també tenir indicadors de tensionament del mercat de lloguer, per mencionar alguns projectes que tenim en aquest àmbit. No? I finalment un altre... Aquí falta un bolet, eh? No és l'última versió. També en l'àmbit predictiu, no? Aquí els resultats jo diria que encara són mixtes, o que com a mínim per part nostra el camí que tenim per recórrer és molt gran. Ràpidament pensem, ostres, al tenir dades en temps real de consum, sembla que podríem tenir una molt millor previsió del PIB, per exemple, no? A molt curt termini. De moment, el que són els nowcastings, afegint-hi les dades de consum intern, no milloren de manera significativa. També és veritat que això era fins abans de la pandèmia. Després, durant la pandèmia, els nowcastings ens fallen. Ara, quan els tornem a entrenar, a veure què passa. Però en aquest àmbit, la millora, de moment, no és, al nostre cas, significativa. Sí que ens permet tenir previsions del preu de la vivenda a nivell molt granular i, en aquest cas, amb una bona precisió. I en el cas del turisme, una miqueta el mateix. Fins abans de la pandèmia sí que teníem previsions de despesa turística a nivell molt granular i els models ens anaven bé i la pandèmia ens ho espatlla tot i ara que es comença a normalitzar doncs haurem de reentrenar a tots els... Bueno, és una miqueta de reflexió en els àmbits, un cop superades totes aquelles pantalles que us deia, doncs el potencial, com ens l'imaginem avui en dia a CaixaBank Research. No? I dic el potencial perquè amb la Judit volíem insistir una miqueta i compartim tots vosaltres tots aquells, diguem-ne, limitacions que ens trobem a la pràctica. I posàvem això com a exemple. No? Quan pensem en les dades internes d'un banc, moltes vegades el primer que ens ve al cap són les dades de despesa amb targeta. No? Quan hi ha una despesa amb targeta, per una banda tenim la informació de la targeta, on veiem la despesa i altres despeses, tenim el volum o característiques d'aquesta despesa i tenim un titular. Per altra banda, tenim el TPV, on ens dona doncs, la localització, el dia i l'hora on s'ha realitzat aquesta despesa. Però això és tot el que tenim. Llavors s'ha de creuar aquestes taules amb altres taules, tibant del fil, són altres taules no generades pel mateix departament i que a vegades, diguem-ne, doncs, o com he dit fa uns anys, no es parlaven de manera directa. I llavors estibant del fil, per una banda, doncs, anar al titular del contracte de la targeta, doncs, pots tenir característiques de la persona que ha realitzat aquesta despesa, o estibant del fil, podries arribar a tenir altra informació d'ingressos o altres coses. No? Però cada pas és anar d'una taula a una altra taula assegurant, diguem-ne, que les estàs creuant correctament, perquè la informació no es genera pensant per crear un indicador de consum per característiques o per nivells de renta. La informació no es genera amb aquest objectiu, no? Doncs, diguem-ne, no és tan immediat. I el mateix amb les dades del comerç. També has d'anar, diguem-ne, pots tibar del fil, però has de tibar del fil i anar creuant taules. I això, diguem-ne, la pràctica té tot de limitacions que ens fan ser molt curosos doncs, a dia d'avui de com interpretem els indicadors que generem. La quota de mercat canvia al llarg del temps per múltiples motius. Per tant, el que observem de consum pot ser per un canvi de patró en el consum final o per canvis en la quota de mercat, canvis en els hàbits de pagament, de targeta efectiu, això durant la pandèmia doncs, vam veure moviments molt pronunciats, la geolocalització dels TPVs no sempre és correcta, perquè a vegades la geolocalització és a la matriu, no on efectivament està el TPV, per tant, també és una altra capa, diguem-ne, un aprenentatge d'uns quants mesos per part nostra, les transaccions hi ha devolucions,
molt sovint sabeu perfectament que hi ha múltiples titulars en els comptes, per tant, a quin dels titulars atribuïm l'ingrés o la despesa tampoc és obvi, per tant, en aquest sentit s'han de prendre decisions de qui ho imputes, o hi ha canvis de domicili que no sempre es notifiquen, en fi, tot de reflexions per diguem, posar sobre la taula que a vegades tot aquest potencial que ens imaginem doncs, per arribar-hi encara hi ha feina per fer i que hem d'anar molt de compte de com interpretem els indicadors que generem. No? Uns temes que en tots els projectes i en el del portal d'Economia en Temps Real doncs, surt de manera recurrent és la qualitat de les dades, la velocitat a la que podem generar els indicadors o actualitzar-los i la granularitat i profunditat temporal. La qualitat, una miqueta, és la representativitat de la mostra que tenim. És veritat que tenim moltíssimes dades, però tots aquí sabem que tenim moltes dades, no és garantia de que no hi hagi un biaix. És veritat que en el nostre cas, el ser un banc diguem-ne, que no busca un perfil de client determinat, sinó que és generalista, doncs, en aquest sentit, a priori, és que els biaixos haurien de ser petits, però vaja, s'ha d'anar amb molt de compte. En el curs de crear els indicadors hem hagut de decidir si corregíem o no per quotes de mercat. Al final hi vam tenir molt de debat intern, no ho fem, perquè si vols un indicador en temps real intentant corregir per quotes, acabaries segurament afegint més soroll que no res. Hem de ser conscients que no tots els col·lectius estan representats, en algun informal o en el cas de la desigualtat o els salaris, els autònoms encara no els capturem, etcètera, etcètera. Això també és un tema important. I una de les principals dificultats amb les que ens trobem és amb com validar els nostres indicadors. Ho veureu després amb la Judit quan entrem amb més detall. No? Però a nivell agregat sí que tenim certes referències, és el que utilitzem, sent conscients de que no medim el mateix, perquè les dades internes medeixen una cosa que no coincideix el consum amb el de comptabilitat nacional, es poden fer alguns ajustos per aproximar-nos-hi, però no és el mateix. Però això és a nivell agregat. Quan intentem treure realment el suc d'aquestes dades, que és amb la granularitat, si geogràfica o per característiques dels individus, costa trobar referències generades pels instituts d'estadística que siguin de qualitat quan baixes a nivells molt, molt granulars. No? A vegades dius, ostres, és que ells han fet aquesta enquesta teòricament corregint pels pesos, però la seva N són 500 i nosaltres tenim milions. Dius, però bé, igual els nostres milions estan esbiaixats. Vull dir que no, hi ha un debat de com podem fer per validar quan anem a nivells més granulars. No? I en el procés de càlcul, aquí els nostres data scientists ens insisteixen sempre que hi ha diguem-ne, molts punts de control, tant al principi com durant, com al finalitzar el procés. Després tenim el tema de la velocitat. Una part de la gràcia d'aquestes dades, com deies, és la seva immediatesa. Quan treballem dades diàries hem de treballar amb submostres molt sovint, perquè si no, capacitat de càlcul encara no és suficient. Quan són dades mensuals ens trobem amb el hàndicap que no totes les taules que hem d'anar creuant s'actualitzen al mateix moment i això també ens obliga a prendre decisions si el que volem és una dada amb determinades característiques just al tancar el mes, perquè amb la taula amb la que l'has de creuar s'actualitza més tard. Però en general el càlcul i la validació dels indicadors estem amb una setmana de temps. Alguns indicadors els podem... Estem treballant per tenir-los calculats al cap de 3-4 dies. D'altres, jo crec que si els tenim en 10 dies ja serà tot un èxit, no? Perquè és una miqueta la latència amb la que treballem avui en dia. I després el debat que també sempre tenim sobre la taula quan estem en aquest tipus de projectes és la granularitat i la profunditat temporal, no? La granularitat és el de fins a quin punt la volatilitat que veiem és... diguem-ne, la volatilitat real, si és un poble molt petitó, doncs un dia hi ha una despesa i l'endemà potser no, ningú va al súper, jo què sé, sí? Però igual tens un canvi sobtat de la sèrie perquè l'únic súper que hi havia al poble ha tancat o perquè ha deixat de ser client teu, no? Doncs no, costa molt diferenciar si la volatilitat que observes és la natural o és per problemes de mesura, no? I aquí una miqueta les reticències que de moment tenim a presentar indicadors molt, molt granulars, perquè encara no ens sentim còmodes amb com validar indicadors molt, molt, molt granulars o com valorar la volatilitat que molt sovint veiem quan baixem
a nivells més petitons, no? I l'altre és de les limitacions que també tenim amb les sèries històriques, no? En general tenim 5 anys, però si volem anar més enrere ja no hi ha tot de taules, per dir-ho d'alguna manera, pont que ens permeten mantenir totes les sèries amb totes les característiques que ens agradaria. No? A dia d'avui també la profunditat temporal és la que és, i això també és una limitació a l'hora de poder validar la qualitat dels indicadors que generem. No m'enrotllo més amb aquesta reflexió prèvia, però com la Judit creiem que avui per l'ocasió valia la pena de fer amb tots vosaltres abans d'entrar en matèria. No? El que sí que volíem comentar amb més detall és el portal d'economia en temps real, que és una pàgina web on trobareu tot d'indicadors en temps gairebé real per seguir l'evolució de l'economia espanyola. Tots els indicadors, o pràcticament tots, són generats amb les dades internes del banc, com us podeu imaginar, totalment anonimitzades. De fet, això insistim, però perquè us feu una idea, nosaltres mai veiem, ni podem, ni ho necessitem, ni les dades individuals. Però al final el que es fa és un codi que et queda una taula i et calcula un indicador. Però vaja, sí que sempre insistim que tot és anonimitzat. No? Hi ha 5 grans àmbits: consum, habitatge, salari, turisme i desigualtat. Hi ha després diferents categories, ja sigui geogràfiques o per diferents col·lectius. No? Com us deia, la qualitat de la informació per nosaltres és un tema clau i és un tema en el que tenim la sensació que encara queda molt recorregut de millora i per aprendre. Estem pujant cada mes més de 800 sèries al portal, uns 850. Per tant, el portal hauria pogut ser una taula d'Excel que cada mes pujàvem, perquè també hem posat molt esforç en que fos digerible, que siguin gràfics interactius, senzills, allò que siguin visualment atractius, que la navegació sigui fàcil, i tot això que al final és important. És un portal que és pioner a nivell mundial. Una mica el German va ser el projecte amb el José, la Marta, i el Josep i l'Alberto del portal de desigualtat que vam fer durant la pandèmia i que ara hem ampliat amb totes les altres dimensions que us deia, i a nivell global, em sembla que hi ha el de Harvard i el del Chetty i poca cosa més. Això ens fa sentir orgullosos, però també una mica de vèrtic, no? De si ho estem fent bé o de què podem fer per millorar. No? I creiem que amb el nivell de penetració, per una banda, i de la qualitat de la digitalització de CaixaBank ens permet certa confiança de que els indicadors que ja tenim calculats i que presentem, actualitzem cada mes en el portal, són de qualitat suficient com per extreure senyals informatives del que està passant. No? I darrere de tot això també hi ha, a vegades les empreses s'omplen la boca de... No? De tributs que es volen autoposar. En aquest cas, és jo crec que un exemple molt clar d'aquesta vocació social que té CaixaBank. Nosaltres, una miqueta, no és un projecte que no ens va demanar ningú, però que va sortir de l'equip i que des del banc, un cop els hi vam presentar, no han fet més que, diguem-ne, aplaudir-lo i d'alguna manera donar-nos recursos i espai i temps per poder continuar amb això. I són exemples pràctics que al final cada empresa posa l'accent en coses diferents i en aquest sentit doncs, nosaltres n'estem molt contents. Jo ho deixo aquí, aquest el preàmbul del projecte i de com l'enfoquem i ara la Judit ja entra en matèria. Doncs aquí podeu veure, no?, una mica aquest diagrama de constel·lació, no?, que ens indica doncs, els grans blocs, no?, aquests àmbits que tenim i cada un d'ells, no?, doncs, quines dimensions disponibles es poden consultar en el portal. I després doncs, m'agradaria acabar amb una navegació i entrem un moment a mirar doncs, els indicadors que tenim els últims pujats doncs, fins al mes d'agost, no?, perquè ara tot just estem els primers dies d'octubre i encara no tenim setembre, però en pocs dies ho podrem consultar.
Abans d'això, volia passar una mica ja més a cada un dels indicadors, com l'hem calculat, quines dades hem fet servir i una mica de punts una mica més metodològics, no? per cada un d'ells. El consum, bueno, poca sorpresa, a partir de dades de targetes. Aquí sempre tenim la decisió de si agafar dades de targetes de clients CaixaBank o si agafar les transaccions que es veuen en els TPB de Caixa o fins i tot un podria pensar la mostra, diguéssim, el conjunt, no, d'aquestes targetes Caixa en TPB Caixa. Bueno, hi ha molts elements a tenir en compte, no, en cada una de les decisions. En aquest cas, pel consum, vam decidir centrar-nos en targetes CaixaBank, val, que veiem en qualsevol TPB, sobretot per la part de les característiques, perquè ens interessava molt poder veure, no, el consum per trams d'edat, per gènere, per trams d'ingressos d'aquestes persones i, per tant, doncs vam prendre aquesta decisió. I la part del comerç del TPB també el podem saber de quin ram és, tant si és targetes de Caixa com no Caixa, o sigui, el TPB està identificat. O sigui, aquesta és la principal decisió que vam prendre, excepte a l'estranger. Clar, el consum estranger són targetes emeses a l'estranger, per tant, per definició, no són clients nostres, i aquí sí que fem servir la informació dels TPBs de CaixaBank, on veiem totes les targetes emeses a l'estranger que passen per als TPB de Caixa. Quant al consum domèstic, una mica... Clar, per tots aquests temes que comentava l'Oriol, de fusions, canvis també en el nombre de comerços que tenim, acció comercial que es pugui fer, el que fem és una mostra tancada mes a mes. És a dir, mes d'agost del 23 mirem, diguéssim, les mateixes targetes que estiguin presents a l'agost del 22 i el que fem és sumar l'import de totes les despeses en aquestes targetes que observem. I l'indicador és la variació interanual. Per tant, o sigui, és una mostra que de mes a mes va canviant, o sigui, la mostra de targetes que tenim a l'agost serà diferent de la que tindrem al setembre, però al calcular la variació interanual és una mostra tancada i és el criteri d'estabilització per tal de veure sobretot el que és el marge intensiu i no tant l'extensiu. Val? Comerç electrònic també és amb targetes de CaixaBank, perquè aquí, diguéssim, quan mirem clar, TPBs de CaixaBank virtuals, tot i que evidentment n'hi ha, ens deixaria molta part del comerç electrònic, no? Que normalment doncs, compres a Xina o compres a Amazon UK, no? I tots aquests evidentment no són TPBs de CaixaBank i per tant doncs, és la informació més fiable és a partir de les targetes clients de CaixaBank que veus tot, no? allà on estan comprant. Validació externa d'aquest indicador. Aquí teniu la variació interanual i la variació intertrimestral. La blava és el nostre indicador pel total nacional, pel conjunt d'Espanya, i la taronja és el consum de comptabilitat nacional. Val? Llavors veieu que evidentment diguéssim, la correlació amb variacions doncs, és molt alta, però no el clavem, no? O sigui, no, evidentment no observem el mateix, no estem mesurant tots els mateixos conceptes que s'inclouen a comptabilitat nacional, no? I per tant doncs, és lògic que no sigui el mateix, però bueno, nosaltres aquí és on aquesta discussió, no? quin grau de fiabilitat, quin error, no? permetem fins a donar com per bo un indicador. Tenim moltes més, diguéssim, anàlisis on entrem en detalls doncs, per tipus doncs, consum en alimentació o determinats tipus de consum, intentar doncs, validar cada un d'aquests de forma individual i en general el que veiem és que, diguéssim, la correlació de les sèries és molt alta. Els indicadors de turisme són uns indicadors que, igual que el consum, es construeixen a partir de dades de targetes. Val? El que es fa aquí és un tractament una mica diferencial. El que és el turisme domèstic, que ara l'explicaré una mica més en detall, sí que tenim com un algoritme, perquè clar, és difícil distingir quan hi ha una transacció amb una targeta de CaixaBank dins d'Espanya quan estem fent un consum recurrent o quan estem fent un consum turístic. Llavors aquí doncs, vam definir uns baricentros de gasto, no? I mirem quan gastes fora d'aquests diguéssim centres de despesa. El turisme internacional és de fet el més senzill perquè són totes les targetes estrangeres que veiem en els TPBs de Caixa i la despesa exterior, no? d'espanyols a l'estranger també és relativament senzill perquè són dels clients de Caixa quan veiem que fan transaccions a l'estranger.
Val? Llavors em centro en el del turisme domèstic, que és el que té una mica més d'intríngulis de com calcular això. Ens centrem en targetes espanyoles, transaccions presencials, que tinguin el sector d'activitat i estiguin ben geocalitzades aquestes despeses. I per tant, ja diem, què deixem a fora? Doncs tot el que és online, perquè ens centrem en la part presencial, perquè per poder distingir quan estàs fent turisme o no, el criteri és la geolocalització d'aquella transacció. Llavors, deixem a fora tot el tema que és online, totes les despeses que es facin fora del destí en efectiu i que el reintegrament, doncs, per exemple, abans de sortir de viatge fas el reintegrament a casa teva i llavors fas la despesa fora, evidentment això nosaltres no ho estem captant, en canvi Family Tour, que serà l'enquesta amb la qual compararem, doncs en principi sí que tenen en compte aquestes despeses en efectiu en el destí. Val? I després tot el tema de despeses que no estiguin ben geolocalitzades, entre els quals destaca sobretot gasolineres i peatges, val? Que no estan, perquè estan normalment a la matriu i no en el punt de localització. Llavors el que fem primer de tot, per targeta, és veure el nombre de transaccions per codi postal, no? I diem, val, quin és el codi postal on hi ha el nombre de transaccions més gran, i allò serà com el centre de despesa, i el que fem és traçar un radi de 30 quilòmetres al voltant d'aquest codi postal i diem, calculem quina és la despesa d'aquella targeta que es fa dins d'aquell radi i tot el que es fa fora d'aquest baricentro és el que nosaltres considerem que seria turisme domèstic. Tot el que es fa fora, mirem quin percentatge és, si encara hi ha molta despesa que és a fora, un 25%, anem a buscar un segon baricentro de gasto perquè podria ser que aquesta persona doncs, estigués vivint en un lloc i treballant en un altre i en realitat no seria turisme o tingués una, diguéssim, algun altre lloc diguéssim recurrent a on gasta. I aquest 25% diguéssim, el vam calcular a partir de dades de Family Tour. O sigui, aquí és on combinem una mica la informació de dades externes per prendre aquestes decisions i també el radi aquest de 30 quilòmetres també vam provar 10, 20, 30 o fins a 100 no? I vam acabar decidint que 30 era el que feia que els nostres indicadors quadressin més amb els de Family Tour. Val? Llavors tenim, per un 25% de les targetes, tenim un segon baricentre de despesa calculat. Val? Llavors, quan gastes fora d'aquests baricentres, és el que nosaltres considerem turisme domèstic. I això és com quadren les nostres sèries. Evidentment, com que tenen molta estacionalitat, doncs quan dibuixes el nostre indicador amb els de l'INE, doncs es veu una correlació molt alta, però és veritat que quan vas a mirar alguns punts en concret, doncs hi ha diferències substancials. Per exemple, de turistes internacionals a Espanya, segons l'INE, no? Són aquestes línies taronges durant la pandèmia, hi ha uns mesos que hi ha zero, perquè no van fer enquestes, no? No hi ha front tour durant un parell de mesos. Clar, nosaltres sí que veiem despeses de targetes emeses a l'estranger en TPBs de CaixaBank. Això, clar, pot ser que alguns doncs, estiguin residint aquí i facin servir la seva targeta de l'estranger. Per tant, evidentment, nosaltres no estem mesurant exactament el mateix que l'enquesta de Front Tour, no? Però sí que bueno, és una aproximació, una altra aproximació, són unes dades que també et permeten no, veure aquest turisme internacional, tot i que, evidentment, doncs, hi ha diferències metodològiques bastant importants. No? I el mateix amb els turistes espanyols a l'estranger, també es veu no? Aquests zeros en alguns mesos, mentre nosaltres sí que veiem no? clients de CaixaBank que haurien estar residint a l'estranger i fent servir la targeta de CaixaBank en països estrangers durant la pandèmia. Val? Això jo crec que és un exemple molt clar només per il·lustrar no? doncs aquestes diferències metodològiques. No mesurem exactament el mateix, però sí que pensem doncs, que els nostres indicadors són informatius. Una altra discussió era si corregir-los perquè el nostre indicador fos com una estadística avançada del que publicarà l'INE no? i com corregir els nostres indicadors o fer alguna cosa metodològica i al final la decisió va ser que no, o sigui que nosaltres és bastant uns indicadors molt directes, o sigui les dades que tenim les agreguem, fem alguns petits ajustos de mostra per estabilitzar perquè no tinguem coses erràtiques, però diguéssim és bastant a partir de les dades, simplement a sumar, agregar i variacions interanuals.
Un altre indicador és el de l'accessibilitat a l'habitatge, que aquest una mica ve a assemblar-se al que publica el Banc d'Espanya, de nombre d'anys de renta d'una família necessaris per adquirir una vivenda, diguéssim, mediana en el mercat o mitjana, i aquí fem servir dades externes pel numerador. Val? És el preu per metre quadrat que publica el Ministeri de Transports, el MITMA. Llavors, l'única, diguéssim, les dades internes entren en el denominador d'aquesta renta, que és amb els ingressos, que l'avantatge és que nosaltres, clar, podem calcular els ingressos a diferents nivells geogràfics, no? I aquí és sobretot, doncs, publiquem aquesta estadística per capitals de província. Llavors podem comparar el rati d'accessibilitat per capitals de província agafant el preu, com deia, d'una font externa i utilitzant els ingressos de les persones que viuen en un determinat municipi. Quan comparem el nostre indicador amb el del Banc d'Espanya, hi ha una gran diferència que sobretot ve pel numerador, perquè el Banc d'Espanya utilitza l'INE i nosaltres utilitzem el Ministeri, les dades de taxació del Ministeri, i com veieu en el segon gràfic, l'evolució d'aquestes dues sèries, doncs, diguéssim, l'apreciació acumulada del preu de l'habitatge segons l'INE és del 16-17% des de l'any 2019 i amb els del Ministeri doncs, està al 7-8%. Per tant, hi ha aquesta diferència tan gran que fa que els nostres indicadors d'accessibilitat a l'habitatge doncs no segueixin-se el del Banc d'Espanya. Si utilitzem l'INE, més o menys se'ns segueixen. És sobretot un efecte del numerador i no tant del denominador. Tenim a continuació els indicadors de salaris, que aquests indicadors doncs, es basen, òbviament, a partir de les nòmines, no?, depositades en els comptes corrents dels clients de CaixaBank, evidentment agregades de forma totalment anonimitzada. I el que fem és sumar tots els diguéssim, moviments amb concepte nòmina que veiem al llarg d'un mes. Per tant, si hi ha nòmines parcials o dos nòmines, doncs, també s'agregarien per treure el que seria la nòmina mensual d'aquella persona. Com a criteri d'estabilització, aquí el que es fa servir és que tinguis la nòmina en el mes T i la nòmina en el mes T menys 1. Val? Per tant, que hagis estat treballant el mes anterior, també per aquesta idea que dèiem de les nòmines parcials, si comences a treballar a la meitat del mes, doncs ens assegurem que tinguis ingressos al mes anterior per assegurar, diguéssim, que quan entres la nòmina és, diguéssim, completa. Es fa la variació interanual persona a persona i nosaltres el que publiquem és la mediana d'aquesta distribució. Val? L'indicador, bueno, aquí és amb nivells, poques coses mostrem amb nivells, aquí és només per veure la validació, però podeu veure que quan el comparem amb l'INE, amb l'enquesta trimestral del cost laboral, bueno, l'ajust és molt i molt bo, la diferència amb nivell, nosaltres veiem els ingressos nets en compte, l'enquesta trimestral del cost laboral és brut abans d'impostos, per tant, possiblement aquesta diferència sigui això. Sorprèn també el punt aquest del segon trimestre del 2020, no? Perquè és el tema dels ERTEs, no? Nosaltres tenim tots els ingressos en compte i aquí doncs, és l'enquesta trimestral doncs, que els ERTEs no hi són. Quan comparem la nostra distribució dels clients en quins sectors d'activitat treballen respecte doncs, la EPA, veieu doncs, que més o menys no? tenim una distribució força semblant, excepte en la O, que és l'administració pública, on tenim nosaltres una quota de mercat molt elevada, perquè hi ha molts convenis de caixa amb administració pública i, per tant, tenim molts una sobrerepresentació de clients d'administració pública en el nostre base de clients. I, en canvi, la T, que és la de treballadors de la llar, nosaltres pràcticament no en veiem. I aquí, doncs, clarament, hi ha molts pagaments en efectiu que no passen com a nòmines en el banc. Val? I per últim, els de desigualtat, que aquí bueno, són indicadors, de fet tots els altres són indicadors molt senzills perquè tots mostrem variació interanual, per tant no té massa complexitat. Aquests sí que són indicadors diguéssim, molt més elaborats no? i que diguéssim, necessiten una explicació no? una mica més tècnica, que ara tampoc no volíem avui entretenir-nos, però tenim l'índex de Gini que es calcula amb variació respecte al període prepandèmia, s'ensenya com ha
evoluciona l'índex de Gini al llarg del temps respecte a l'índex de Gini abans de la pandèmia, abans i després de les transferències públiques, que això aquí es pot veure clarament l'impacte que té, no?, l'ajuda, les ajudes públiques als ERTEs en mitigar la desigualtat. Després es fan els ratis entre dos percentils diferents de la distribució d'ingressos, el 80-20, 90-10, no? Tota la distribució d'ingressos salarials i les corbes de Lorenz. Només per acabar de mostrar el bon ajust, no?, de les dades de nòmines de CaixaBank, en aquest cas amb l'enquesta d'estructura salarial, jo crec que no necessita molta explicació, les dades, diguéssim, són molt bones, en quant a les de salaris en particular, no necessiten, diguéssim, no fem ajustos, perquè en realitat aquestes són molt representatives del total, i veieu al costat també aquestes estadístiques de la mostra entre homes, dones, grups d'edat, hi ha unes petites diferències, potser tenim una mica més de joves, no tenim tanta gent gran, però vaja, són diferències realment molt, molt petites. I ara sí, anem a veure el portal. Perfecte. Llavors, quan anem al portal, avui anirem a la part d'indicadors, però ja, bueno, si voleu, faig molt ràpid. Hi ha una part que ens van proposar aquests consultors de Prodigioso Volcán, que són els que ens van programar aquest portal, que pensem que és un portal molt, molt usable, no? Bueno, esperem que ho sigui. Nosaltres, com que el tenim tant per mà, però la idea era per persones que no hagin entrat mai al portal i vulguin tenir una idea de quin tipus d'informació es pot trobar, entrar per aquesta porta de descobrir, no? Llavors, quan entres aquí, et fa unes preguntes, no? I et diu, bueno, quin grup d'edat vols analitzar? Per exemple, podem escollir... Ups, se me'n va el ratolí cap allà. Bueno, faig aquí, ja està. Escollim edat mitjana, dones, ingressos mitjans, per exemple, i de quina comunitat? Doncs escollim Catalunya avui. I et fa aquesta petita infografia, que és una cosa molt així visual, no?, per veure quin tipus d'informació pots trobar, però ja et diu, doncs, a Catalunya, a l'agost, el salari de les dones va augmentar un 4% i el de les dones un 3,5%. No? Pots veure com va ser el consum presencial en aquesta franja d'edat que has escollit i, doncs, el comerç electrònic, dades de turisme, dades de l'esforç per comprar un habitatge, no?, i també la informació de desigualtat. Bueno, és una mica una porta molt, diguéssim, senzilla i infogràfica, però el portal de veritat, diguéssim, és quan anem a indicadors, no? I quan anem a indicadors... Vaig a fer això una mica petit. Vale. Veieu aquí els 5 blocs que ja hem anat comentant, veiem els salaris, són gràfics interactius, quan vas passant el ratolí et surten frases explicatives, no?, perquè sigui com fàcil interpretar la dada que estàs veient, no?, que sigui realment molt, molt senzill, i et diu, doncs, a l'agost els salaris al total d'Espanya van incrementar un 4% interanual. Per tant, és un increment, diguéssim, bastant més alt que el que teníem. Doncs, si ens anem a l'agost de l'any passat, era 2,4, per tant, estan creixent 1,6 punts més que fa un any, no? Es veu clarament la tendència ascendent, però és veritat que un dels temes que ens preocupa ara, no?, i que estem monitoritzant més a més, és el tema dels efectes de segona ronda, no?, d'augments salarials molt elevats que puguin generar una nova ronda d'inflació. I, vaja, amb aquest indicador, doncs, nosaltres podem veure més a més, no?, que en principi, doncs, no hi ha uns increments que passin a ser com tan preocupants. Podem veure, no?, per exemple, el sector privat, no?, els increments són una mica superiors, però estem actualment al 4,1, val? Havien arribat al 4,7 al juny, però actualment és aquest 4,1. Podem comparar-ho amb el sector públic, no?, i aquí, doncs, ja, clar, veus aquesta repunt aquí, no?, i dius, home, tenim un problema a les dades, estan malament? Doncs no, perquè el desembre de l'any passat hi va haver una paga, diguéssim, extraordinària de l'increment salarial de l'any 2022, no?, que es va acumular en la nòmina de desembre. I, per tant, doncs, és un increment molt alt, però que efectivament el veiem a les dades i no és erroni, sinó que és efectivament el pagament que es va fer.
I, de fet, ara veiem dades fins a agost i crec que és a octubre, no?, que hi ha d'haver una altra paga extraordinària i, per tant, doncs, també esperem en la sèrie de sector públic doncs, veure aquest repunt, no?, quan tinguem la dada d'octubre. Borrem filtres, no? I, per exemple, una altra qüestió interessant és veure-ho per sectors d'activitat. A mi m'agrada mirar serveis turístics i no turístics perquè, clar, tenim aquí la pandèmia, no?, que es veu aquesta gran caiguda dels ingressos salarials de les persones que treballaven en el sector turístic, no?, caigudes molt grans, i després aquí, amb la sortida, una forta recuperació, no?, molt més per sobre del que creixien els salaris en els altres sectors, però actualment podríem dir que, tot i una mica, podríem dir boom turístic, no es veu que els salaris de les persones treballadores del sector turístic estiguin experimentant ingressos salarials molt superiors a la mitjana, o sigui, una dècima més del que seria el promig de tots els sectors. Val? Tots els sectors, a part d'aquesta pestanya que és Espanya, hi ha les comunitats autònomes, per exemple, si tenim Catalunya seleccionat, i podem veure doncs, salaris de sector públic i sector privat a Catalunya, o bé podem comparar com evolucionen els salaris d'homes i dones a la comunitat, o bé podem anar a comparar, i per exemple podem dir vull comparar Catalunya amb València i veure els salaris de les dones en les dues comunitats. No? Llavors tens aquest és com el nivell de detall màxim que arribem, eh? Comparar salaris de dones en dues comunitats diferents, no? Doncs quines taxes de variació estan experimentant. I en realitat, quan mirem les diferents comunitats, en el cas dels salaris no es veuen diferències molt grans, o sigui, realment hi ha una evolució bastant similar en totes les comunitats autònomes. Val? Tots els indicadors es naveguen de forma similar. El que és potser una mica diferent, com ja comentaves, el de desigualtat, no? Perquè de fet el germen una mica d'aquest portal és l'Inequality Tracker, no? El projecte amb la Pompeu Fabra, que hi havia un altre portal, una altra pàgina web, que una mica quan vam crear aquest portal d'economia en temps real es va volcar tota la informació que hi havia en l'Inequality Tracker en aquest d'aquí, no? I és aquesta pestanya de desigualtat, i aquí es veu, no?, l'índex de Gini, aquest increment tan fort de 10,7 punts del juny del 2020, abans de transferències públiques, no? Per tant, va ser un increment de la desigualtat molt important que va poder ser amortiguada en gran part gràcies a les transferències del sector públic, seria aquesta línia de color blau d'aquí, i el que podem veure és que aquest fort augment de la desigualtat que ja hi va haver arrel de la pandèmia es va anar corregint i ja en l'any 2022 estaríem en nivells d'índex de Gini molt similars dels que hi havia abans de la pandèmia. Índex de Gini salarial, eh? Tot això són ingressos salarials. Val? I per tant ara estaríem doncs, ja en la banda de sota. Si us sembla, podem veure consum. L'indicador de consum, escollo aquest el presencial, que és el que he comentat, que són amb targetes de clients CaixaBank. Aquí baix tenim això per fer una mica de zoom, perquè clar, hi ha totes aquestes variacions interanuals tan grans per la pandèmia, i si fem una mica de zoom doncs podem veure aquest refredament del consum. L'última dada és aquest 3,9 del mes d'agost, són creixements... Bueno, la inflació a l'agost va ser 3,5, per tant, una mica superior a la inflació, però vaja, que estem en creixements en termes reals molt, molt dèbils del consum. No? Torno a posar l'eix temporal llarg perquè és interessant veure, per exemple, la primera necessitat. No? Despeses en primera necessitat és sobretot supermercats, hi ha també farmàcies incloses i el que es veu és l'efecte mirall durant la pandèmia. No? Mentre va desplomar-se el consum total, veiem el fort repunt del consum de primera necessitat i com ara, no? Com que la inflació dels aliments és molt elevada, estem amb creixements, no? de lo que és la factura o la despesa en alimentació del 18,9% amb les nostres dades internes. En canvi, si selecciono oci i restauració, doncs clarament el dibuix és al revés, no? Forta caiguda durant la pandèmia, aquí la forta recuperació i ara estaríem en creixements, bueno,
no estan gens malament del 10%, aquest és a l'agost, un mes de molta despesa turística. El que preocupa més és el de béns duraders, no? Que ja de fet és una cosa que podríem esperar en un context de fort augment dels tipus d'interès. El consum que necessita un major finançament és el que s'està refredant en major mesura. Tenim una caiguda de l'1,5% interanual amb les nostres dades en el mes d'agost. Passo, per exemple, de turisme. Aquí teniu el domèstic, l'internacional o la despesa exterior. Bueno, de vegades el de despesa exterior és una mica interessant perquè diem, bueno, aquest any no, s'esperava la temporada turística, doncs que potser el que és el turisme domèstic potser no funcionaria tan bé perquè ja finalment no, els espanyols tornarien a viatjar a l'estranger i era una mica doncs una dada que nosaltres seguíem una mica de prop, no, per veure fins a quin punt s'estava recuperant molt la despesa a l'estranger. I bueno, és interessant així per veure amb l'efecte de la pandèmia, clar, aquestes coses són molt curioses. Per exemple, a Portugal hi ha hagut una gran preferència per viatjar a Portugal, la despesa cap a Portugal està creixent bueno, amb l'última dada que tenim aquí només juliol, encara no hem pogut processar per problemes tècnics agost, és una mica el que deia abans l'Oriol, de vegades algunes taules que no ens arriben i tal, bueno, no hem pogut encara fer l'agost, però la dada de juliol és aquest creixement del 15% de la despesa d'espanyols a Portugal del 15%, però és interessant veure com l'evolució temporal, com el primer estiu, no, de la pandèmia, doncs els països propers sí que es va viatjar, molt més que el total. També tenim un repunt en l'any 21, en l'any 22, i ara estaríem ja normalitzant una mica més. En canvi, si selecciono doncs països més llunyans, evidentment, doncs per exemple, el sud-est asiàtic i Oceania va molt, molt per sota, i aquest any ha sigut l'any de la recuperació del turisme, diguéssim, de molt més llarg recorregut. I per últim, per no allargar-nos a més i deixar pas a preguntes i curiositats que vulgueu veure, l'accessibilitat a l'habitatge, clar, aquest és un indicador que, diguéssim, més a més, tampoc no té tant de moviment, no té tant potser interès de veure'l tant a temps real. Jo crec que la part potser més interessant és aquesta dels municipis, no? Perquè tenim els salaris per municipi i podem, per exemple, comparar el nombre d'anys necessaris per comprar un habitatge a Barcelona serien 12 anys comparat amb uns 7 a nivell nacional. O, per exemple, podem comparar-ho amb Sant Sebastià, que és el municipi amb el preu de l'habitatge més alt dels municipis, diguéssim, grans, i aquí serien 15 anys. Una mica la curiositat de les dades, no? Però bueno, la idea és que sigui un portal molt fàcil de fer servir, que no necessiteu, de fet, una explicació, sinó que és simplement entrar i començar a curiosejar. I si us sembla... Ui. Moltes gràcies. Jo us ho deia, que era molt xulo això i que era molt interessant. Si us sembla, obrim un torn obert de paraula, si algú té alguna pregunta, curiositat. El que en sap més, però vinga. Jo vull fer un comentari abans de fer una pregunta. Crec que has mitificat una mica l'INE. Jo aniria a veure les enquestes de recerca i desenvolupament. Són increïbles. El que trobes ahí o la enquesta de condicions de vida, l'accessibilitat, o sigui que l'INE té les seves coses també, és un servei, per tant, tu demanes a la gent que sigui la que digui quin ha estat el consum que has tingut. No, aquí no hi ha servei, aquí has consumit per la tarda i això està clar. O sigui que jo una mica desmitificaria que l'INE sigui perquè el consum ara ha una actualització de l'INE prou substancial, està, o sigui que ha canviat, aquell INE que has posat ahir ja no és el mateix després no. De l'actualització, res a veure amb això. I la pregunta, el que sí que probablement a l'última dada d'accessibilitat... Amb tot, eh? Aquesta banda, en lloc d'anar-hi per la banda de anys de renda bruta necessària, però això és una suggerència que, si voleu... No, jo diria que en aquest
aquest àmbit, no, és un tema molt delicat i l'estem treballant. L'estem treballant internament. A veure com. A veure com ho podem mostrar. I anem seguint, ara el Miguel que deia abans, no, dels efectes heterogenis per característiques. Aquest és un indicador que fins que no estigui molt consolidat, sí, diguem, estiguem molt convençuts de que està ben mesurat i però abans sí, però abans l'hem de treballar molt bé aquest. Sí, sí. I la pregunta seria sobre altres països, a Dinamarca, els danesos estan fent la fusió de dades d'un banc amb dades tributàries. La dada tributària no la dada de l'IRPF, sinó la dada de comptes corrents. Ara, igual com es sent aquí a Espanya, a Dinamarca, ells tenen totes les comptes corrents, els números i totes les comptes. Un problema que hi ha aquestes dades és aquest noi, aquest noi té una altra compte corrent en un altre banc, o sigui, quin és el consum que estem captant. Si tu saps que té solament un compte corrent, i això, les dades d'Hisenda automàticament permeten fer-ho, tu creus que això seria possible en el nostre context? Perquè a Suècia es fa, a Dinamarca es fa. Sí, no ho sé, José. Eventualment sí que ha de ser possible. Si estem aquí ja... En general, aquest tipus de col·laboracions, penso que estem en un estadi encara una mica prematur, o sigui, en el sentit que tot just acabem de publicar la primera fornada d'indicadors. Jo diria que d'aquí 2 o 3 anys els haurem ajustat tots ells en diferents dimensions, vull dir que estan en un moment en el que no estan encara molt madurs, com perquè hi hagi un estàndard establert que després fàcilment puguem començar a... Eventualment, aquest tipus de col·laboracions segur que hi són, no? A dia d'avui, jo crec que el procés d'aprenentatge encara és també a nivell intern, allò que deia al principi, no? D'organització de les dades i de... Encara és molt ràpid com per ja fer aquest pas. Vull dir que tard o d'hora segur que arribarem en aquest estadi o d'altres encara més avançats de col·laboració en diferents dimensions, no? Però a dia d'avui, ostres, la corba d'aprenentatge a nivell intern encara és molt gran com per ja començar a obrir la porta a aquest tipus. Ciutadans que van s'ha donat les dades de les dades i aquestes han aconseguit alguna pregunta? Bé, en primer lloc jo diré que sóc un admirador d'aquest model. Quan el veu presentar o el vaig conèixer cap a l'any 2019, jo després millor el 20 a la pandèmia, que veu presentar un estudi molt maco, molt ben fet, sobre la incidència de la pandèmia sobre la desigualtat real, perquè aquí s'ha vist amb algunes xifres que hem dit la Judit, i l'efecte que tenien les transferències del sector públic per disminuir la desigualtat. Això em va agradar molt i us vaig admirar. En aquella època parlava que hi havia un professor, un catedràtic, em sembla que era de la Pompeu Fabra, era aquest professor. Que quan presenta un públic i no hi ets també hem de reconèixer l'autoria. Llavors, a part d'aquest comentari elogiós, dues preguntes. Una, parleu només, suposo, de comptes de persones, de particulars, no d'empreses. És a dir, les activitats de les empreses, o per alguna raó jurídica, o potser perquè no voleu barrejar-ho, no s'ha contemplat. És així? En el portal és així. En el portal és així. El món de l'empresa és un món que hem començat a treballar des de CaixaBank Research més recentment. O sigui, en el portal són llars o persones particulars. Sí. Gràcies. Desitjaria que potser ampliéssiu perquè dins de les empreses sí, sí. el
salaris que es paguen per sectors potser no evolucionen de la mateixa manera a tots els sectors, en funció de l'evolució de cada sector. Us animo a que treballeu per la part de les empreses. I segona, heu parlat sempre de salaris, mai de pensions. És a dir, els pensionistes que actualment ja contribueixen amb una bona part al consum privat, potser veure si el penseu introduir-los o no. Us dic per una raó particular, jo estic dins el motor del Consell Municipal de Persones Grans de Barcelona i estic molt interessat en saber què passa amb les pensions a Barcelona. Bueno, potser, i no és per mi com a persona particular, sinó crec, no parlem de pensions aquí, però estan incorporades. No, portant això... Sí, no donem... Vull dir que tenim els recursos que tenim, que són més dels que teníem, però són menys dels que ens agradaria, i llavors, diguem-ne, hem començat per aquí. Sí, tot el, diguem, el món empresarial és un món que comencem a treballar ara, també arrel, diguem-ne, o com l'estem enfocant, si vols, per compartir-ho amb vosaltres, és... amb diferents mètriques per seguir l'impacte de l'augment dels tipus d'interès en la posició financera de les empreses en diferents, diguem-ne, dimensions. Ho deixarem així? O sigui que hem començat estibant el fil del món empresarial per aquí. És un àmbit que fins ara no l'havíem tocat o no va ser prioritari, perquè és molt més difícil treure indicadors, diguem-ne, de qualitat del món empresarial en la mesura en què les empreses, per norma, treballen en múltiples bancs. Llavors, aquí serà molt més difícil, diguem-ne, corregir els biaixos. Ho hem començat a fer, comencem a tenir indicadors fiables i temes interessants, però hi ha molta feina per fer. Procurem mirar la despesa de la gent. I l'altre, perdona. Sí, en els indicadors de consum aquí hi ha... Sí, aquí ho tens. El que no hi ha a la part d'ingressos és els ingressos per pensions, diguem-ne, no? Són ingressos... Sí, la tens aquí. Sí. Despesa. Sí, això hi és. A nivell d'ingressos... A nivell d'ingressos, el que hi ha aquí són ingressos salarials i no hi ha ni el pensions ni tampoc hi ha els autònoms, que aquest és un altre col·lectiu que no, algun dia doncs, ja hi entrarem, però que també diguem-ne, sembla molt difícil de poder generar indicadors de qualitat. No, el que he dit com a raó particular és perquè molt sovint les autoritats públiques han de prendre decisions sobre el grup de pensionistes. Sí. I llavors tenir dades reals del que passa amb els pensionistes actualment pot ser molt important a l'hora de prendre decisions que accelerin o desaccelerin, diguem-ne, el que passa amb les pensions. Que no dic amb els sous els que més hi han designat, no? Com a... Sí, bueno, recentment, no? Els boomers. Jo sóc habitualment pensionista i el meu compte no el tractem. Sí, bueno, amb algunes dades de targetes sí que ho tenim en compte, que són l'indicador de consum o aquest de la despesa exterior, sí que fem per trams d'edat, per exemple, el que estem veient ara és despesa exterior dels de més de 65 anys i van tardar més a sortir a l'exterior després de la pandèmia, no? Suposo que una mica per por i tal, però aquest any estan sortint, de fet són els que més, o sigui que sí. I l'altre és que recentment, no? A més aquí hi ha el Josep, que és l'autor de l'article, que potser vols explicar més, dels boomers, no? De com és el consum de les persones quan fan la transició a la jubilació, els canvis i això, i també es va fer amb dades internes, perquè o sigui, és el que ha explicat una mica l'Oriol al principi, amb dades internes podem construir aquests indicadors, però també moltes vegades fem anàlisis ad hoc, que diem nosaltres, no? Pues per algun article doncs es va fer aquest dossier, no? dels boomers, no? De la jubilació dels boomers, i no sé, Josep, si vols explicar una mica més. És bo.
No ens ho vol explicar, em sembla. Gràcies. Sí. Jordi. Una breu de preguntes. Això és la mediana, no? És la mediana de la taxa de creixement. No, aquest és, com que és el turisme, és variació interanual, simplement de la despesa. Però la... No, l'agreguem, agreguem... O sigui, no és per persona, ni tan sols. No, aquesta no. Però és amb la mostra tancada. Ah, el nombre de persones és sempre el mateix, no? Més amb... Pot interpretar com per càpita, això. Sí. Estaria bé tenir la... No solament... O sigui, això és la mitjana, per tant, estaria bé tenir com algun indicador senzill o visual o de distribució, de dispersió entre el grup, el grau d'heterogeneïtat en la despesa. Tenim mesures de dispersió. Del punt de vista dels investigadors, això, aquest és el tema que actualment ens interessa més, no? La heterogeneïtat. Això ho hem dit en alguns estudis puntuals, sí que ho mirem ara bé al cap, per exemple, el de les benzineres, no? Doncs com quan va pujar el preu dels carburants, doncs vam veure unes diferències en el comportament de la despesa de carburants. Uns els hi caia molt i els altres els hi augmentava molt, diguem-ne, no? Per posar un exemple. Però de manera recurrent és veritat que això no... O sigui, no portant no hi és. Es podria utilitzar la tècnica aquesta que es diu el fanxa. Sí, sí. Una idea de la discussió. L'altra pregunta que volia fer, tots els indicadors de despesa, de consum i altres despeses, sempre són nominals, no? No tenim manera d'inferir preus i quantitats. No. Base, clar, no hi ha manera, no? Si ens dones una pista de com fer-ho. Però... Però clar, és que tu veus, diguem, vas al súper i veus el preu final, sí. No. No. Sí, això seria... Clar, això seria or, tenir aquesta informació. No. No. Intentat amb les benzineres, sí. Va ser per saber fites. Clar, perquè en aquest cas sí que teníem, a més teníem el preu per benzinera. Per benzinera, i per tant, de la TPV de la benzinera podies inferir quants litres i després més, però no, va ser molt exitós. Sent conscients que la benzinera, a més a vegades compres uns xiclets o sí. Tal, vull dir que... Andreu. Hi ha alguna manera sistemàtica de baixar-se totes les sèries temporals? Mira. De fet, m'he oblidat de dir-ho. Aquí a sota, sempre, en tots els gràfics, hi ha aquesta opció de dades. Llavors pots fer la vista actual, que et baixaria la selecció de temps i de sèries que tinguis en aquell moment seleccionada, o bé pots fer totes les sèries, diguéssim, del grup del grup aquest. O sigui, no et baixa totes les dades de tot el portal, però et baixaria del bloc en el que estàs. Val, o sigui, això sí que ho tens aquí, la descàrrega. I l'altra cosa és que si es volen utilitzar aquests gràfics per presentacions o el que sigui, doncs aquí hi ha els PDFs que es generen i la idea és que siguin fàcilment usables pel que... Sí. Tot satisfà? Home, jo crec que, per exemple, l'INE tenia com un portal amb FTP des del qual... No. Sí, sí. Podries accedir com a alguna mena d'arxiu amb les dades brutes que sempre seran agregats, però sí. No, no. Perquè... Però de fet, bueno, està bé el comentari perquè si sí. Això es pot penjar en un GitLab sense... Sí. Sí, per això ho preguntava, sí. No era una pregunta insolent, sinó perquè nosaltres també quan vam pensar en el portal, inicialment el Todo era, diguem-ne, l'opció de tenir un buscador de dades, diguem-ne, no haver d'anar àmbit per àmbit i això, sinó, diguem-ne, un portal de l'INE, per dir-ho d'alguna manera, no? Però el cost d'això no era menor i, per tant, s'ha quedat en el fase 3, em sembla que el tenia el fase 4. Però per això t'ho preguntava fins a quin punt... Sí. Però seguint amb això, quin problema hi hauria per accedir a les dades individuals? No. Anonimitzades? Ui. Quin problema hi hauria?
Ostres, em sembla que estem encara aquí de molt, molt lluny d'aquí, eh? Però per què? Hi ha alguna cosa de fons? Ostres. I això ens permetria, doncs, fer anàlisis de les distribucions, de funció de distribució... Jo posaria la mà al foc, Jordi, que, perquè això, diguem-ne, quan fem projectes de, diguem-ne, han de ser, estem mesos amb els departaments de legal definint l'ús final d'aquestes dades, perquè ha de ser exacte. Llavors, segur que legalment això no... hi ha d'haver un ús específic que no pot ser per motius comercials, per exemple, nosaltres no podem fer-la servir per motius comercials, ha de ser... No em sé els detalls. Potser el Josep, que ja has interaccionat més amb el departament de legal, el jurídic, no pots explicar, eh? Però vaja, segur que no ho podríem fer. No, ha d'estar, o sigui, les dades, treballar les dades individuals anonimitzades, hi ha d'haver un acord de col·laboració amb un fi del projecte específic. Sí, llavors va penjar-ho així. No hi ha cap raó de principi pel qual no es podria fer públic això, no? A nivell conceptual... Sí, si no poguessis inferir, diguem-ne, hauria de poder... Si podeu inferir, pots inferir, a vegades, encara que estiguem a límits de tot, pots inferir tot, així de la seva tot. Però com pots inferir? Com una persona que és massa... I la gallina de poble, res, o sigui, aquestes municipis, però realment hi ha altres dades que pots fer servir, no solament aquestes dades, sinó moltes altres dades per fusionar-les i finalment veure que hi ha articles a la ciència informàtica que junt de tot es pot reidentificar. O que són les apuntes també. Jo vull dir que més conceptual, no? Que són targetes, per exemple, jo estic aquí dins, no? A mi no m'agrada estar aquí dins, ara m'he treure molt efectiu. Però conceptualment hi ha gent que això no ho pot ni ser, però legalment també deu haver No, legalment, segur. Perquè no es puguin limitar, sinó també que tu estàs fent servir, tu estàs fent transaccions i no has donat permís a ningú. No, no. Correcte, correcte. Per això ho dic, sí, sí. Amb les bases de dades que hi ha, aquestes sobretot de països nòrdics, són públiques, està pel darrere, hi ha les dades de tot. O sigui, de cada individu tens tot, a més de salut, de riquesa, de patrimoni, d'ingressos, de tot. Alguna pregunta més? Realment és un pas endavant substancial i més és agrair que estigui a disponibilitat de tothom i de tothom. Aquestes les creences. Aleshores, la pregunta que jo tinc és si un cop hi ha consolidat, que està ja força consolidat això, quins plans teniu per crear, refinar, aquí s'han plantejat algunes qüestions, no sé si afegir més pestanyes, no sé si territorialitzar una mica més, és a dir, segur que l'empresa turística, home, m'interessa si és a les Ribes Gàlliques o a l'Ensenyó, o aquí a la Costa Brava, o a l'interior, com a l'interior, o a la muntanya, a Lleida, o Costa Dorada i Costa Brava, o no sé què, aquesta seria la primera qüestió, ja dic la segona. Jo he sentit, però no conec el detall, que el Departament de Salut internament està volent fer això, en temps real. Si coneixeu aquest projecte, clar, això, a banda de l'anàlisi més econòmica que es podria fer de les dades de salut, la residència que tindria per la planificació sanitària, fins i tot per les decisions de les propis metges, amb
respecte a la primera pregunta, tenim la tira de projectes ara en marxa, i la feina que tenim és amb el criteri de veure on posem les energies, perquè allò del pas no, hem de triar bé perquè els recursos són molt limitats, no? Però jo et diria que home, la feina l'estem fent tant en millorar cada un dels indicadors com en ampliar dimensions. Hi ha projectes en dos sentits, deia, no? Per exemple, els de consum. Hi ha tot l'àmbit dels rebuts. És una part important i que hem anat fent, el Josep també, diferents articles ad hoc. Ara estem treballant per poder incloure aquesta dimensió a la part de consum, a millorar també la part de l'online. També hi ha totes les característiques, diguem-ne, regional, la granularitat disponible a nivell regional encara, diguem-ne, podria ser més gran, no? Aquesta també és una dimensió que ens agradaria treballar millor. Per tant, hi ha el que hi ha aquí, abans ho deia, d'aquí 2 o 3 anys segur que ha millorat, i després hi ha altres dimensions que no hi són i que eventualment doncs, treballarem perquè hi sigui, no? Tot el món empresarial, eventualment ens agradaria que hi haguessin també dades d'aquest àmbit. L'àmbit d'habitatge també, diguem-ne, l'estem treballant, per exemple, l'indicador de lloguer, inferim a partir dels rebuts de lloguer, no? Que hi ha hagut algun article de la Judit en aquest sentit, no? I doncs, és un indicador que estem treballant. No sé, vull dir que hi ha en les dues dimensions i estem treballant perquè això vagi evolucionant. Per això abans deia que no està madur encara. L'hem fet públic en part pel que dèiem de la vocació de servei, que és genuïna en nosaltres, però també perquè ens obliga, no? Quan un cop ho fas públic, ostres, t'exigeix diguem-ne, millorar-ho, i bueno, com presentacions com les d'avui n'hem fet ja forces, i ostres, a cada una rets feedback, i quan ens tornem a veure les cares d'aquí 2 anys, espero que això que acabem de dir doncs sigui una realitat, no? Vull dir que no... Sí, sí. No sé si vols afegir... No. Jo crec que és això, que tenim molts projectes interns, llavors, clar, sempre la decisió és com quan és el moment com de fer-ho públic, no? I que jo crec que aquí hem sortit amb un conjunt de 800 i pico sèries que són amb les quals tenim molta confiança, perquè un altre públic molt important per nosaltres és periodistes. Els periodistes regionals ens demanen sempre moltíssima informació de cada comunitat i tal, i això ha sigut una manera també de respondre a totes aquestes peticions. Per això fem tant èmfasi a que sigui molt fàcil d'usar i d'interpretar la dada perquè no doni lloc a equívocs, i l'altra és que tot el que publiquem són sèries que nosaltres revisem, o sigui, abans de publicar, diguéssim que no és una cosa que vagi automàtica, es calcula i surt aquí, sinó que nosaltres generem, bueno, tenim el mateix portal en preproducció, cada economista responsable de les sèries entra, ho revisa tot, perquè podem rebre preguntes, no? Llavors és com tot el que publiquem realment ha passat molts controls de qualitat i pensem que és informació fiable. I per això és un conjunt reduït de tot el que tenim nosaltres, no? Perquè ara ha sigut una selecció del que pensem que podem fer públic, i la idea és seguir desenvolupant internament, no? I quan tinguem un nou bloc, no? Ara tornem amb el Joel, el Josep estan treballant amb el del comerç electrònic, que ara hi ha molt poca informació, i de fet és la variació del comerç electrònic, quan moltes persones ens demanen del pes que té, no? Doncs aquesta idea de quan pesa el comerç electrònic no hi és en el portal, l'estem treballant internament, quan ho tinguem prou madur i tal, la idea és poder-ho fer. I com aquest, que és un exemple molt concret, doncs tenim això, doncs, a l'àmbit de l'habitatge, tema de lloguer, esforç del lloguer, esforç hipotecari. Llavors hem de veure també internament on és la sensibilitat, no? de tot això, què fem públic i ens comprometem mensualment de seguir-ho actualitzant, no? També hi ha tot el tema que hem dit abans dels xocs o aquest anàlisi dels boomers, que són tots aquests anàlisis més puntuals
que clar, potser tampoc no té tant interès més a més veure la variació d'aquestes variables, vull dir que són estudis que són elasticitats o el que sigui, llavors les estimem, no? I llavors és un estudi més puntual, no? Que jo crec que té el seu valor, però veure allò cada mes no t'aporta, no? Això és molt seguiment de la conjuntura. Una de les coses atractives d'això és el temps real. Coses on la variació de curta freqüència indica alguna cosa. Durant la pandèmia sí que vam lligar les dades de mobilitat amb els indicadors econòmics, perquè les de mobilitat, doncs, això, no? Però no, més enllà d'això no hi hem anat, no. Sí que fem servir molt Google Trends en els articles. El Google Trends, això de les tendències, són uns indicadors que publica Google de les búsquedes, de quan populars són les diferents búsquedes. I això sí que ho utilitzem moltes vegades, és més amb fins il·lustratius, però sobretot amb turisme, no? Pots veure, per exemple, els anglesos que fan búsquedes de viatjar a Espanya, no? I és un indicador més o menys avançat de la temporada turística que puguis tenir. Tot i que la correlació després amb les despeses i tal. O sigui, a nosaltres ens agrada utilitzar-ho, però no són massa predictius. Però tu podries argumentar que és un senyal diferent de la búsqueda. Una cosa és buscar internet i una altra és gastar-se diners en coses que indiquen que algú ve. Mm-hmm. Sí, és molt sensible. Que va ser tan famós i després, als 2 anys o als 3 anys, aquest mecanisme de predicció no funcionava ja. El mateix mecanisme no funcionava perquè Google havia canviat la búsqueda i que l'estat sí que n'hi és el més estable. Probablement. Si puja la compra de mascaretes, doncs... No poden saber-ho, la compra de mascaretes. No poden saber-ho. No. No podeu saber-ho. Farmàcia. No? Nosaltres veiem, exacte, primera necessitat. Farmàcia. Però no veiem per despesa. Perquè és la tanda, es paga tot. Pots veure l'establiment, però no el punt que compres. Pagues tota la factura. Més despesa a farmàcia. Sí, això sí que ho veiem. Això sí. Sí. Clar. Sí, ho vam fer mensual. El BBVA sí que ells diuen que tenen un intent d'algú similar i diuen que són dades diàries, però després fan un moving average de 2 mesos. Que no... Sí, diària... Per exemple, treballem amb l'estudi que estem fent ara de l'impacte de l'augment dels tipus d'interès en el consum. Aquí sí que treballem amb dades diàries per veure realment quan et canvia la quota els que tenen la variable respecte al grup de control que tenen fixa, veus que l'impacte és immediat. Sí, és en dies, diguem-ne, canvia una miqueta el concepte de la velocitat a la que es transmet la política monetària. Ostres, veient això ens... I també veus, diguem-ne, que els efectes heterogènics són brutals. No? Que això fins ara, doncs, no... Tant en directe, em sembla que no ho havíem vist, no? Per aquest tipus d'exercici, sí, caminem amb les dades diàries. Però per aquest tipus d'indicadors, no sé, hi vam donar voltes també, sí. Al final vam pensar que la freqüència mensual ja era informativa, no? Sí, correcte, no, però són aquests estudis així més puntuals que anem fent, no? Sí. O sigui que hi ha indicadors sempre des de PIB diari, cap a popular, hi ha un indicador de PIB diari. Sí, però després també es miren el moving average, eh? Sí, exacte. Aquest de Portugal, que està molt bé, però et mires el diari que fa. Part de la pregunta que
Gràcies. El vostre criteri és el més. Sí, sí. El que passa és que no compareu més a més, sinó més d'un any amb el mes de l'any anterior, pràcticament. Sí. Si compareu març amb febrer, per exemple, sempre hi ha un creixement del 10% per 3 dies, de 28 a 31. No? Sí, fem molt bé, interanual pels temes d'estacionalitat. Sí. Llavors, cada quan actualitzeu els indicadors i aquestes dades? Els primers 15 dies de cada mes. A dia d'avui ho estem fent a mitjans entre el 10 i el 15 i estem treballant perquè d'aquí poc doncs, hi ha alguns indicadors, el de salaris, per exemple, i el de desigualtat, segurament, doncs, el dia 3 o el dia 4 ja ho estem. D'aquí pocs dies tindrem les dades de setembre. Sí, exacte. Sí, sí, sí. Ara ja nosaltres internament ja estem processant les dades de salari, els ingressos salarials són les primeres que tenim disponibles i aquestes ja... Les... Ah, i després anem incorporant... Tres, sí, ja els estem processant. Correcte. Sí. I el dia 15 del mes, aproximadament, ja està tot actualitzat. El comerç electrònic tant arriba, tot i que sigui... Llavors, el dia 16 de cada mes. Bueno, el que pots fer és... Subscriure't a la newsletter... I llavors tu et subscrius al portal i reps un correu quan s'actualitzen, doncs ja veuràs un correu i diran, ja pots entrar. Que... Si aneu aquí a registrar, a registrar-se aquí, dins de CaixaBank, i aquí si aneu al botó d'iniciar sessió, llavors s'escriu registrar i aquí us registreu i llavors escolliu l'opció d'economia en temps real i rebreu l'email. Conforme podem accedir. Exacte, quan s'ha actualitzat un mes. No podeu fer cap estudi perquè no demaneu res, només no m'ho diré aquí. Sobre l'ús de la... Bueno, no et pensis. No, no, no. Al final, a nosaltres el que ens interessa és... Res més. Escolta, moltíssimes gràcies. Molt interessant i crec que la gent en farà ús. Molt bé. Gràcies. Molt bé.